¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! De moment, Elisa Díaz no haurà de deixar el seu pis. Ella i el seu marit, Ifididia, són pares d'una nena i no poden pagar l'habitatge situat al carrer Duc de Tetuán, on viuen des de fa 3 anys. El 8 de març estava previst el seu desnonament, que finalment no es va fer efectiu. La secretària judicial no hi va fer acte de presència, oficialment per un defecte de forma, però possiblement hi va contribuir al fet que una 60ena de persones es concentrés davant del seu domicili com a mostra de suport, responent a la crida de la plataforma d'afectats per les hipoteques. Estic content que l'hem pogut aturar. La pressió, bueno, de la gent i tot, com es sabia que estava la convocatòria, ha pogut aturar definitivament el desnonament. L'Elisa, que cobra com el seu marit un subsidi de 400 euros que ja s'està esgotant, ha guanyat la primera batalla amb la justícia, però tard o d'hora el seu pis acabarà en mans del banc. És el pes inexorable de la justícia i dels seus deutes, que també impliquen els seus pares, que en el seu moment van actuar com a avaladors. Se suspèn una vegada i li pots donar un mes, dos, el que el jutge acordi en aquest cas. Depèn de les circumstàncies de cada persona. Clar, si la persona o les persones que estan ocupant el pis no abandonen voluntàriament, és la força pública. Diu, la policia acompanya la comissió judicial i llavors els ha de treure la força. L'Elisa va demanar ajuda a la plataforma d'afectats de Barcelona, que dona suport a aquelles famílies que poden perdre el seu pis per no pagar la hipoteca. A partir d'aquesta experiència, ha decidit crear una delegació a Montcada i Reixac i a principi de març es va celebrar a la Casa de la Vila la primera assemblea d'aquesta nova entitat que rep el suport de la FAMIR. Tinc molta fe amb aquesta plataforma perquè amb el que vaig veure de la gent, el que em transmitia molt bé, jo crec que sí que respondran i molt bé, vaig estar molt contenta, la veritat. El Daniel Serrano i la Sandra Gil van anar a l'assemblea buscant assessorament. Pares de 3 filles i propietaris d'un pis a Carretera Vella, ell fa 3 anys que no troba feina i ella cobra un sou de 1.000 euros. Fa temps que no poden pagar la hipoteca i la vivenda ja ha estat subhastada. En qualsevol moment els pot arribar l'ordre de desnonament. Yo, por ejemplo, bajo cada día, bajo a la calle a comprar el pan o a sacar al perro o a llevar al cole a la niña y lo primero que hago es mirar el buzón. Mirar el buzón, pero ya vas un poco angustiado por decir estar ahí ya y ya llega un momento que te tienes que cabrear por todo. Lo único que pedimos es que nos den una solución, que nos miren nuestros ingresos, que nos den una solución para poder ir a un piso de alquiler antes de llegar a cualquier trastada o que pase cualquier cosa. No me quiero ver ni en la calle ni esperar el desahucio. El Daniel i la Sandra han volgut informar-se sobre el treball d'aquesta plataforma, tot i que no veuen massa clar que els pugui ser de molta ajuda. Ya no sé qué creer, sinceramente. Yo creo en lo mío, en que alguien me busque una solución. Que hay gente que crea en estas situaciones de asambleas, de salir a protestar, de reuniones, de evitar desahucios, pues sí. Pero esperar un desahucio y mantener el tiempo, esperar al siguiente y esperar al siguiente, és un sinvivir. Niló Segura també va voler conèixer en primera persona el cas de l'Elisa Díaz per explicar-li la seva història i buscar ajuda. Amb la seva dona, Maritza Merchant, van venir a Montcada fa uns anys des de l'Equador i es van comprar un pis a la Ribera. Fa 4 anys que ell no treballa. La seva dona sí, però no poden fer front a la hipoteca, tot i que hi estan fent petites aportacions. En qualsevol moment i amb l'execució hipotecària ja a les mans, els pot arribar l'ordre de desnonament. Porque realmente me han timado. A mí, a mi mujer y a los que estamos implicados en esta hipoteca. Inocentemente pues cayó y es lo que nos ha pasado. Estoy pagando pues lo que va como puedo, religiosamente, mensualmente lo que se puede pagar, es lo que voy haciendo. ¿Tú sabes lo que es vivir con esto, con estos problemas? Yo no he estado nunca depresivo, nunca he sufrido depresión arterial. Yo tengo que tomar de por vida ahora medicamento para la presión. ¿Por qué? Porque estos problemas, porque no puedo vivir. Aquests 3 casos no són únics al municipi. El jutjat de pau de Montcada i Reixac fa d'intermediari entre el jutjat de primera instància de Cerdanyola amb competències per tramitar el procediment hipotecari i els demandats que no poden pagar. En el que portem d'aquest 2011, el jutjat de pau ha rebut més de 50 avisos d'execució hipotecària que no necessàriament acaben amb desnonament i també poden fer referència a empreses o separacions. Comparant els anys anteriors, la tendència és a pujar els procediments, el número de demandes d'execucions hipotecàries. Quina és la versió dels bancs? Molts els acusen de ser els dolents de la pel·lícula, de no tenir sentiments perquè deixen al carrer gent que s'ha quedat sense feina i no poden pagar el seu pis. Però és que amb la llei a la mà, l'entitat bancària afirma que no té moltes més solucions si vol mantenir el seu negoci quan es troba davant d'un propietari que no pot pagar la hipoteca. Partint de la base de que el banc el que no vol mai és quedar-se un immoble,
perquè no és aquest el seu negoci, ni el seu fi, ni tampoc el que es desitja. I tothom que està en un banc sap els drames personals que comporta el fet d'arribar a aquesta situació. Jo el que aconsellaria és que la persona, quan preveu que aquest mes, que el mes que ve, no pot pagar la quota, que sap que pot tindre un problema, és sentar-se en el banc i renegociar aquella hipoteca. Però mai esperar a que s'acumulin dos, tres, quatre quotes impagades, perquè llavors ja el banc en aquell client el considera com un morós i llavors tota negociació ja és més complicada. L'article 47 de la Constitució espanyola diu que l'habitatge és un dret universal, però les tres famílies ho posen en dubte. Tot i que el temps corre en contra seva, totes volen continuar lluitant. I a partir d'allà, doncs, un altre cop la lluita i continuar la lluita a la gent i a que la porta. La solució, no sé qual és. Nosotros vamos apretando el estómago para poder seguir viviendo bajo digamos, en estas condiciones, porque no estamos viviendo en buenas condiciones. Soluciones hay pocas. ¿Que habrá? Habrá, pero ahora mismo. Y esperanza ninguna. Lo único que espero es salir por algún callejón y hacer algo.